Cançons de gresca i taverna per la revetlla de Sant Jordi de la Biblioteca. A Sant Eulaliens, sí senyor, i van continuar celebrant el 5è aniversari, o el 6è. No ho tenien massa clar. El que queda fora de tot dubte és el públic incondicional que va tornar a acompanyar-los, prop d'un centenar, en una connexió perfecta. D'alguna manera, les cançons serveixen també per comunicar-se a la gent. Això està molt bé. El concert es va tornar basant el tríptic que proposen el Sí Senyor, peces que agraden al quartet, cançons de taverna i temes de quilòmetre zero de Santa Eulàlia i la comarca. Un bon compendi d'aquests estils va ser aquest hostal de Cal Xim. Al final de l'actuació, després de les rondes del vi, el conjunt que lidera Jaume Arnella amb Toni Casanovas, Lluís Duran i Jaume Bové va anunciar que recupera les sessions musicals que van arrencar abans de la pandèmia a la fàbrica. De moment, entre el maig i el juliol, cada primer dimarts de mes. Ens trobarem qui vulgui per cantar de 8 a 9 del vespre. I farem alguns cançonerets perquè la gent pugui anar-se prenent les lletres i au, i passant-s'ho bé, sense cap objectiu. Com fan a tants llocs Bueno, en altres llocs hi ha grups que fan això, doncs nosaltres també. Aquests divertimentos musicals que fins a la Covid es feien al bar de la fàbrica, però ara amb el bon temps s'establiran a l'exterior del centre cívic. El Sí Senyor conviden a tothom a cantar-hi una estona.